Ara entendreu per què ric, però és que ho acabo de veure. El proper reportatge no us el presentaré jo, us el presentarà la meva companya. Moltes gràcies, Tània. Bé, és que avui vinc a presentar un meravellós museu en el qual els protagonistes són els de la meva espècie. Alguns vivim aquí, al magatzem de Ràdio i Televisió Espanyola, dels Lunis, però és que altres estem a un museu meravellós de Palau, Solità i Plegamans. Endavant, vídeo. Ai, Tània. Una nena de l'espectacle. Després, aquest museu està adreçat a tot tipus de públic. Els infants, els adults, els mestres, els titellaires, els investigadors del món del titella, els pedagogs, els psicòlegs, perquè hi ha una part aquí també que tracta sobre teràpia i educació amb titelles. Aquest museu es pot mirar, es pot gaudir, però també es pot tocar. Ara has de picar aquí. Hi ha activitats interactives on els nens o els adults poden participar, poden manipular, poden construir un titella. El discurs museològic que tenim en el museu és que no juntem els titelles per països, sinó que per tècniques o modalitats. Hola, bona tarda. Diferents tipus de titelles, diferents tipus de manipulació i diferents tipus d'història. D'aquesta manera podem comparar la cultura dels diferents països. També hi ha ombres, també tenim pupis, titelles de tija, titelles de dit, també titelles que ens han cedit els titellaires per exposar. Potser en tindrem unes 800 peces, no estan totes exposades, sinó que anirem canviant. Hi ha molts titelles per destacar. Bé, potser els més antics. Tenim el guinyol, que el va construir l'inventor del guinyol, de França. Després també tenim titelles del segle XIX, dels titelles vergers i dels titelles anglès. I després un pupi sicilià, que és del Museu de Pupis de Palerm. Ui, què vols? És que vull la teva cua! Sembla de Sant Martí! Que llarga! Volem que el museu sigui un altaveu també del món titellaire. A ballar per tota la sala. La creació titellaire té bona salut, la creació en el món dels titelles i els grups. El que crec que necessiten més ajuda institucional.